Qué bien. Lluís. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. A partir de les 12:30 fins a les 12:30 del migdia estarem en directe per a rebre les seues aportacions a benefici del Preventori Infantil del Real de Gandia, una institució que per cert compleix 75 anys i que des de la seva creació s'ha encarregat d'atendre xiquets i xiquetes de la comarca en situació de risc econòmic social. Avui dia, com es comentava el seu director, Juan Miguel Lloret, en rebre el seu Premi Radio Gandia en la categoria de trajectòria, el perfil dels xiquets i xiquetes ha canviat. I en l'actualitat comparteixen alrededor de 50 xiquets i xiquetes en la residència, en el col·legi són 52-53 i normalment tenen caràcters mixtes, tant de migració com de la comarca, inclús s'ha fet ja un poquet més la situació provincial perquè venen xiquets inclús d'altres poblacions que no són de la comarca de Safora. 50 xiquets i xiquetes que necessiten diàriament menjar, roba, acompanyament, material escolar, xoguets. La gran sort de la Fundació Nuestra Senyora de l'Amparo és que consta de dues parts, una part que és la residència i una altra part que és el col·legi, de tal manera que els xiquets que venen ací poden estar interns a lo llarg de la setmana i, a més, sense fer ningú cap de trajecte, poden anar al col·legi també, no? En la seva aportació, des de demà fins al divendres, per xicoteta que siga, ajudaran estos xiquets i xiquetes i al manteniment de les instal·lacions del centre. Poden cridar demà a partir de les 12:20 en els telèfonos 962-961-031 o el 962-96-68-00 i recorden que ho poden veure també en directe en Telesafor des de les 12:30. L'any passat van recaptar més de 25.000 euros. A veure si enguany superem la xifra. La programació nadalenca ha sigut la protagonista este cap de setmana a Gandia. Els carrers s'han omplit de persones de la ciutat i de la comarca que han pogut gaudir de diverses activitats organitzades pel consistori i les associacions i entitats culturals, espectacles, teatre, tardeos i també el concert de Nadal a càrrec de l'Orquestra Simfònica Victoria Fernández, una actuació que han pogut veure en Telesafor. També a Telesafor, un any més, han pogut veure el missatge de l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, una felicitació nadalenca que este any tenia el Museu Arqueològic de Gandia com a escenari. Prieto llançava un missatge d'agraïment a la ciutadania per confiar en ell com a alcalde i també d'esperança, perquè assegurava arribar la millor etapa de Gandia. Per obrir-la és imprescindible que governem com fins ara, que entenem que la ciutat la fem entre tots, i que el nostre valor més important és que junts convivim. La convivència és el més important en una ciutat. I si estem orgullosos de pertànyer a un projecte que és Gandia, és també perquè sabem conviure, sabem superar els reptes i les dificultats. I el més important, les afrontem units, per damunt de les diferències o de les opcions de partits. Fora hi ha massa soroll. Així hem aconseguit allunyar-lo, perquè sabem que el més important és la nostra ciutat. Este cap de setmana, un dels actes més destacats ha sigut també l'arribada del Pare Noel a Gandia. Junt amb una comitiva de més de 100 persones, va recórrer els carrers de la ciutat i molts xiquets i xiquetes van poder també acompanyar-lo. Durant estos dies, la programació nadalenca continua en la plaça del Nadal, ubicada a la plaça Escola Pia, musicals, infantils, concerts i teatres. El Pare Noel ja ha replegat les seves maletes i ja ha tornat a Lapònia. I ara és el torn de Reis Mags, que arribaran a Gandia divendres 5 de gener. Tindran el seu campament, concretament s'instal·larà en el barri de Sant Anna els dies 3 i 4. Allí, els patges de Reis Mags esperen els més menús per a replegar les cartes amb les peticions de regals. Entre el barri de Sant Anna i l'ermita de Sant Anna, els dies 3 i 4, els Reis preparen una avançada
no? perquè es vagin preparant la seva vinguda a la ciutat i podran tindre així espatges i estaran treballant, preparant els paquets que tenen que repartir els Reis i també per a recollir les cartes de tots els xiquets i xiquetes que vulguin portar-los allí. Durant 2 dies estaran a disposició per a que tot el que vulgui anar a portar-li les cartes i veure els patges reals es pugui anar a Santana. Ses majestats de l'Orient recorreran Gandia en cavalcada, això sí, després d'arribar en tren i adorar el Jesuset en la col·legiata. Un moment molt especial, amb permís de Pare Noel. Però abans cal donar la benvinguda al nou any 2024 i la plaça Prado tornarà a ser escenari de les campanades. I abans, les campanades infantils, a les 12 de migdia, en la plaça Major. A les 12 del migdia, els més menuts podran gaudir de les seues campanades. O sigui, el final és que la festa siga per a totes les edats i per a tots els públics, i a migdia tindran les seves campanades infantils, que l'any passat ja van ser tot un èxit, i esperem que un any també ho siguin, perquè després van anar encadenant una altra sèrie d'activitats que van anar passant fins a la nit. El dia de Cap d'Any va ser un dia gran, no?, per a tots. Acabem de sopar, podem vindre a veure les campanades a les 12 de la nit, en la pantalla que prepararem en la plaça del Prado, en un espectacle pirotècnic, i després acabarem en l'actuació de l'orquestra Titanic fins que la gent tinga ganes de festa. L'Ajuntament d'Oliva ha aprovat les subvencions corresponents al 2023 per a les associacions i col·lectius locals. Concretament, els receptors d'aquestes subvencions són 9 entitats esportistes locals, 3 esportistes d'èlit, 6 entitats de participació ciutadana, associacions veïnals, i també un total de 17 subvencions nominatives que aglutinen diverses entitats culturals, festives i socials d'Oliva. Segons ha recordat l'alcaldessa de la localitat, Yolanda Pastor, en juliol es va haver d'aprovar una modificació de crèdit de 317.000 euros perquè al mes de gener es pugueren aportar les factures que justifiquen la subvenció. L'aprovació recent d'aquestes ajudes corresponent al 2023 ha comptat amb els vots favorables de Projecte Oliva i UCIN i l'abstenció de Compromís, Partit Socialista i Partit Popular. D'esta manera, el consistori podrà començar l'any amb els comptes aclarits i actualitzats i també amb un pressupost per a 2024 que espera aprovar esta setmana. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La nostra Copa s'ha disputat este cap de setmana a pesar de tindre la jornada festiva tradicional de Nadal. S'han jugat els 16ens de final de la nostra Copa, on la Unió Esportiva Tavernes ha jugat i ha guanyat. 1-3 quedava l'equip d'Edu Palomares Tomaca front al Gíria Unió Esportiva en un encontre relativament còmode per als ballers, que ja es posaven per davant a tan sols 8 minuts de l'inici del partit amb un gol de Pedro Moral. Als 20 minuts empatava el Gíria i ja en la segona meitat els gols d'Héctor i un altre d'Edu Alberola donava la victòria a la Unió Esportiva Tavernes, que ja està classificada per als octaus de final de la nostra Copa. En esta nova eliminatòria els de Tomaca s'enfrontaran al Santa Pola, equip rival de la seva pròpia lliga, equip rival de la Lliga Comunitat en el grup Sur. Estos octaus de final es disputaran el cap de setmana del 7 de gener. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.